Gràcies per venir a més en aquestes condicions tan en contra de l'acte que fem avui. Tenim algunes absències també degut a això i també per malaltia, però bé, encara aquí queda un bon quòrum, no? I esperem que la taula rodona d'avui pugui ser d'interès per tothom i que aprenem tots plegats una miqueta més del paper de la dona dins de l'esperanto, que és la intenció de l'acte d'avui. Vam pensar des del museu i des dels amics del museu organitzar algun tipus d'acte o algun tipus de sessió que s'adigués a aquesta celebració que hi ha hagut durant aquesta setmana, el dia 8, el Dia Internacional de la Dona, i vam pensar que potser aquesta trobada podia fer-se, es podria manifestar a través d'una taula rodona com la d'avui. Una taula rodona que elles parlaran, evidentment, les dones convidades parlaran, però òbviament si és rodona i a més hem posat les cadires una mica així, doncs també és perquè vosaltres quan vulgueu també participeu. Hi haurà un torn també de preguntes, però si en algun moment algú vol participar en algun apunt, doncs no crec que a ningú li importi que faci aquest apunt, només cal dir-ho i ja està. Bé, a part d'aquesta taula rodona, les visites... Potser ets qui més tangencialment has vingut avui a la taula, però bé també en qualitat d'investigadora, persona que està fent una beca de recerca, acaba d'acabar una beca de recerca sobre una figura femenina que és la Maria Julivert, una persona significativa en la història de l'esperanto, el moviment esperantista al Vendrell. Aleshores també la Gisela podrà portar una miqueta aquesta visió més de veure un pèl des de fora i investigar una mica des de fora. Bueno, jo callaré ara una mica i... Des de casa, perquè el meu pare era esperantista, aleshores era una cosa que veiem que tenia contactes amb estrangers que venien per casa i parlaven esperanto. Era només això. El que passa que el meu pare no va ensenyar-nos mai, o sigui, sempre va ser que el sentíem parlar i sentíem com ell el parlava i si alguna vegada havíem anat amb el des d'una trobada a acompanyar-lo, però mai ens havia fet classes d'esperanto quan érem. Aleshores va ser quan vaig començar l'adolescència i així que em vaig començar a interessar per meu compte. Pagava la bicicleta, doncs aquest senyor tenia un taller de bicicletes i anava a declarar la bicicleta i sempre li deia, bueno, vostè hauria de ser esperantista, hauria de ser esperantista, i bueno, al final li va subscriure molt una revista i llavors es va començar a interessar en l'esperanto, va començar a estudiar-lo autodidacta. Llavors l'any 62 hi va haver un congrés a Barcelona, vam anar a Barcelona i van gravar molt l'ambient i a partir d'aquí ja va començar amb les seves col·leccions, que ell sempre havia tingut un esperit molt col·leccionista i a partir d'aquí ja van començar les relacions bastant mundial amb gent i escriures i contacte que té amb l'esperanto. Bona tarda. Jo vaig començar a sentir parlar d'esperanto, vaig començar l'any 68. Amb la colla d'amics que sortien, doncs n'hi havia un que va dir que l'any 70 es feia un... Oi que no ho assassina? I tant, que sí. Es feia un congrés internacional a Viena i que érem esperanto i que seria molt interessant poder-hi anar, que a la vegada podríem enllaçar el viatge anant a Praga, que ella tenia una corresponsal que feia molts anys que s'escrivia, que la veritat era il·lustrador i m'hi vaig apuntar. Vaig buscar un lloc per fer un curs d'esperanto i a l'any 70 doncs ens vam decidir a anar de viatge. Ell en sabia molt, jo no gaire, però bé, ens vam anar al congrés. I el congrés de Viena l'any 70 va ser espectacular, perquè el president d'Àustria llavors era esperantista i van assistir molts països. La recepció, la inauguració va ser al Palau Imperial de Viena,
que és allà on, si recordeu els congressos de final d'any, doncs és aquells salons, va ser allà amb orquestra, en fi, una cosa molt maca, molt maca. Al congrés, no érem joves, molt joves, ens vam ajuntar una colla que era un japonès, un anglès, 2 texans i nosaltres 2 catalans. Bé, anàvem seguint tot Viena, al congrés, l'anglès sempre feia portar el diccionari a la mà, perquè jo la veritat no en sabia gaire, però ens ho vam passar molt bé, molt bé. Després, a continuació, vam anar a Praga amb la corresponsal del company i ens va ensenyar tot el país de la mà d'ella. Praga, en aquell temps, l'any 70, no era com ara, molt menys. Només entrar en tren, al passar la frontera, ja van pujar policies, era de nit, això ho recordo, estàvem dormint, ens van despertar i només mirar per la finestra, l'andana estava ple de policies amb els fusells, allò que impactava molt. Però bé, a part d'això, doncs vam visitar tot el país, acompanyats d'ella, i després no sé si encara existeix ara el Passport al Libro, el Passport al Cel, això. Doncs que seguint allà podies trobar gent del lloc on anaves a visitar que t'acompanyaven. Sortint d'allà ens en vam anar a Venècia. I sí, també vam anar a buscar una persona d'allà esperantista, no ens va voler conèixer, ens va conèixer i una altra persona també esperantista que ens acompanyava a comprar, perquè així doncs no érem turistes, eren persones d'allà que ens acompanyaven, i en fi, va ser un viatge molt maco. A partir d'aquí ja vaig continuar doncs amb l'esperanto, també vaig agafar un corresponsal polonès. Vam estar molts anys escrivint i ara deu fer cosa d'uns 11-12 anys, aquest noi ja casat també amb fills, va venir a fer un viatge aquí. I ens va trucar des de Blanes, aviam si podíem arribar-nos a conèixer. I sí, vam anar-hi, vam estar parlant, tot bé, després vam anar a casa, però el curiós és que la propietària de l'hotel també, quan vam arribar nosaltres, s'estava allà esperant. Perquè no podia comprendre que ell, amb el poc anglès que sabia i gens de castellà, doncs poguessin parlar. Va ser també un cas paral·lel, ara me n'adono, amb la Gemma. Acabem de parlar amb la Gemma, que hem tingut les criatures els mateixos anys, doncs a mi també va passar el mateix que tu, no només amb les criatures, sinó amb l'esperanto, que em va venir la coneixença pel meu pare, de sentir-lo, els estrangers que sentien per casa, de sentir-lo parlar, d'ell anar i venir, però ara que hi és, em fa vergonya dir-ho, és el culpable de no haver-los ensenyat mai, no ens ho va ensenyar mai, mai ens va fer classes, sinó que ens passa el mateix, doncs, que l'adolescència soc jo mateixa que m'interesso per saber les normes i què coi s'estructura aquest parlar i que després sí que m'ha fet reflexionar que sí que realment em va influenciar perquè després vaig arribar a estudiar i aquest valor propedèutic que he tingut l'esperanto després tal com ha anat la meva carrera professional, per dir-ho d'alguna manera, oi? Però bé, en el cas del que ens demanes ara, l'estadística ens faria veure que els pares ens l'han transmès de forma passiva i a partir d'aquí s'ha obert una porta. Jo no el parlo fluidament, el llegeixo molt, però aquesta sigui una altra història, que ens ha arribat d'una forma passiva a les dones que potser m'atreveixo a dir-ho ara, que sí que l'hem transmès llavors nosaltres d'una forma més activa. Però potser aquesta serà una conclusió al final de l'acte, oi? Vinga. Jo que no soc esperantista, he fet una mica d'incursió al nostre món. La meva relació amb l'esperanto és doble, també ve per família. La meva àvia va ser una de les dones dels anys 20 que estudiava esperanto i a casa sempre he vist unes fotografies amb una bandera i amb una estrella al darrere i un grup de noies i nois de Vendrell dels anys 20 que sempre va tindre com certa atracció per a mi. Però ella ens en parlava, però jo no vaig estudiar així com vosaltres, sí, jo no vaig continuar els estudis d'esperanto. I després em ve una mica a nivell professional, perquè a l'acabar uns estudis de feminisme vaig voler relacionar feminisme i esperanto. I vaig fer un esbós
d'un treball i aquí va aparèixer la figura de Maria Julivert, una gran esperantista i feminista, encara que ella potser no era conscient que ja era feminista, també d'aquesta època, dels anys 20. Vaig fer un esbós i després vaig presentar el projecte al Vendrell i em van donar la beca d'investigació Jaume Ramon Vidales, que un dia d'aquests ja l'he d'entregar i estic acabant, estic en el punt. No soc esperantista, però després de fer tot aquest treball d'investigació, si em permeteu, m'hi sento una mica.